Doncs bé, avui donem pas a la segona conferència d'aquest cicle de conferències al voltant del canvi climàtic, la emergència climàtica aquí al Pirineu, amb el Pau Noi, que també és un dels instigadors d'aquest cicle, per tant, jo crec que estarà bé perquè té una visió de conjunt, perquè també ha estat en la preparació una mica de tot el cicle de conferències, i la idea, encara que sent pocs, és que també doni peu una mica a aquest debat que ja s'ha iniciat abans de la xerrada, i no sé, que també connectem amb possibles solucions o, bueno, amb debats futurs, que aquesta és la idea d'aquest cicle. Per tant, endavant, Pau. Venim d'una primera conferència que la va donar el Jofre Carnicer sobre què és això el canvi climàtic, com ens afecta el canvi climàtic, i per tant la meva primera diapositiva és explicar el que vaig veure jo. I allà vaig veure el següent. Primer, que durant els últims milió d'anys la concentració de diòxid de carboni a l'atmosfera ha sigut entre 200 i 300 parts per milió. Per cert, això no ho va dir el Jofre, però ho dic jo. Si no hi hagués diòxid de carboni a l'atmosfera, sort del diòxid de carboni, perquè la temperatura seria menys 15 sota zero. I tot el món estaria cobert de gel, excepte una estreta franja a l'Equador. Però ni poc ni massa, ara tenim massa, és el problema, no? I a partir del 1850 comencem a cremar fòssils per alimentar el creixement capitalista, la industrialització, i avui hem arribat als 420, que s'han mesurat l'últim any allà al volcà de Hawaii, Mauna Loa, que és on es mesuren aquestes coses, i estem molt a prop del fatídic 1,5 graus. Per què és fatídic? Perquè diuen els científics, i ara estan tornant a reunir-se allà a Dubai amb el COP28, que a partir de 1,5 graus poden començar a passar coses extraordinàries, com el poltergeist. Els que sou més joves, els que sou més grans, recordareu les pel·lícules dels fenòmens extraordinaris del poltergeist, eh? I tenim un marge d'emissió de 300 gigatones, que una gigatona és un milió de tones, de diòxid de carboni, i emetem més o menys unes 50 netes a l'any, netes vol dir descomptant les absorcions, ens queden 6 anys, potser 7, potser 8, eh? Però ens queda molt poc temps i esperem que aquesta cimera prengui mesures més contundents. També una cosa que jo no sabia que em va sobtar, que és que fins ara les emissions han sigut molt importants, però l'efecte ha estat menor. Per què? Perquè l'oceà ha absorbit la major part d'aquest diòxid de carboni. Sense aquesta absorció oceànica, la temperatura seria ja més 3 i estaríem en aquesta fase poltergeist. Degut a aquest increment, degut a aquesta absorció de diòxid de carboni, s'ha produït un procés d'acidificació molt important del mar, que està provocant, doncs, tot el problema amb la pesca, amb els coralls, tot això. Però també va dir una cosa molt important, que és que hi ha molta gent que es pensa que no hi ha res a fer. Sí que hi ha res a fer, perquè és diferent que tinguis una temperatura de més 2 graus que una que tinguis més 3 graus. A partir de 1,5 comencen a passar fenòmens que creixen exponencialment, però si tens la temperatura de 2, creixen menys que no passi la tensa 3. Per tant, sempre val la pena estalviar diòxid de carboni des del pla local, el pla comarcal, el pla nacional, el pla europeu i el pla mundial, aviam que dona de si aquesta cimera de Dubai. Jo, com que estic en el camp de la mobilitat, soc dels que penso que tenim coneixements i capacitats tecnològiques per abandonar a la mobilitat completament els fòssils, i d'això versarà la meva conferència. Sabem que amb menys podrem viure més i millor. L'altre dia la reina Letícia va fer una declaració clara a favor del decreixement, que és viure més i millor gastant-ne més o gastant-ne d'una altra forma, perquè estem malbaratant molta energia. I el problema és que ens manca voluntat. Per això aquesta sala tenim avui la gent que tenim i no està plena de vessar, gent per les escales, perquè no donem cap bona notícia. Més aviat donem una mala notícia, que és que hem de canviar les formes de moure'ns que teníem des de que teníem, doncs, 30 anys amunt. I aquí estem per demostrar que es pot fer aquest canvi. Bueno, doncs aquí està tots els càlculs que he fet jo, que la veritat és que he fet molts càlculs amb poca informació, perquè hi ha poca informació, però l'ofici que he après al llarg de la meva carrera m'ha permès poder estimar
allò que no està disponible. I com és avui la mobilitat del Pirineu? Amb aquesta taula està la mobilitat motoritzada. Després ja la que no està motoritzada, que és a peu, i la bicicleta. Però com que és una mobilitat que no té cap mena d'impacte, doncs no és que la menys tinguem, és molt important socialment, però efectes energètics doncs no té importància. Fixem-nos, i quan que a la vegueria de l'Alt Pirineu i l'Aran, que és el territori que hem comptat, el 97,7, pràcticament tot els desplaçaments es fan en cotxe. Això està mesurat en viatger quilòmetre, cuidado. No són desplaçaments, són els recorreguts que fa cada viatger. I el 2,3% amb transport públic. Això ho comparem amb Barcelona, que hi ha més important el transport públic que no pas el cotxe, doncs ja es veu que estem molt lluny. El nombre total de quilòmetres... A més, aquí, clar, des que tenim això, els telèfons mòbils, les companyies recullen la informació i cada trimestre la passen al govern de forma anònima i així el govern sap com es mou la gent. Després el govern sectoritza, envia a les comunitats autònomes i la Generalitat sap perfectament com es belluca la gent. Ara ja no cal fer enquestes de mobilitat. Quan es fan enquestes, són enquestes de qualitat. Què opina vostè? Però la mobilitat està aquí. I, per tant, com que hi ha una interrelació enorme entre l'Alt Pirineu i Catalunya, bàsicament Barcelona, pues està tot barrejat. I, per tant, aquesta mobilitat no és de l'Alt Pirineu, és de la gent que està utilitzant el Pirineu, que hi viu o que passa temporades o que passa un cap de setmana, com hi ha aquí al públic, hem vist abans algun cas. I, de mitjana, cada habitant del Pirineu fa una quantitat enorme de quilòmetres. 110 quilòmetres al dia. Però aquests d'aquí, la major part d'aquests quilòmetres llargs són gent que ve de Barcelona. Em sembla que entre els dos Pallars i Barcelona, cada dia hi ha un bescanvi de 3.000 persones. Una barbaritat. Estem en aquesta ciutat-regió que es diu Barcelona i els seus barris. Barcelona és un monstre que ho xucla tot. Cada dia entren a treballar a Barcelona, entren a treballar 700.000 persones. I, per tant, Barcelona és Catalunya, Catalunya és Barcelona. Òbviament, com més lluny estem, menys intensa és la relació. És molt més important la relació entre Girona i Barcelona que no pas entre la Pallars i Barcelona, perquè hi ha el doble de distància. I per això, els desplaçaments que fa la gent interna del Pirineu és molt més reduït. En comptes de 100, són de 39 quilòmetres, que déu-n'hi-do. Això vol dir de mitjana, vol dir tant la gent que té cotxe com la gent que no en té. I la major part de la gent doncs, no té cotxe perquè són nens, són gent gran, són immigrants i tal. I a més, hi ha aquests recorreguts a peu que afecta l'estadístic i apareixen socialment molt importants, però des del punt de vista de l'impacte, doncs no. Bueno, quina és la infraestructura de transport que tenim al Pirineu? Doncs tenim una vasta xarxa de carreteres, que bàsicament és la mateixa de quan jo era petit, però absolutament millorada. S'ha fet una inversió brutal. Quan jo era jovenet, anar de Salàs, que és el poble on tinc la casa, és el meu poble, El meu poble. De Salàs a Barcelona, doncs trigàvem 4 hores. I ara trigues 2 hores 35 minuts i si vas al Ximple, 2 hores 20 minuts. Per ser això d'aquí. També tenim 148 expedicions, que són sortides d'autobús, des de Puigcerdà, des de la Seu, des de Sort, des de Tremp. I 24 en tren, a través de les dues línies. La línia de la Pobla de Segur, que té 5 serveis al dia cap a Lleida, i la línia de Puigcerdà, que en té 7. 7 i 5 són 12, per 2, anar i tornar, 24. I de mitjana doncs, es fan els càlculs, vas agregant, vas suposant, perquè hi ha molta informació, però està desagregada, l'agregues, i 1.700 persones cada dia utilitzen el transport públic, no diàriament, sinó un dia tipus al Pirineu. I pel que fa a la taxa de possessió d'automòbil, lògicament és molt més important que a Barcelona, perquè a Barcelona hi ha molta gent que viu sense cotxe, però aquí al Pirineu es fa molt complicat viure sense cotxe i per això la taxa de motorització, 546 automòbils, és pràcticament el doble que la de Barcelona, que està a 318, em sembla, l'altre dia. Per ser Barcelona no para de baixar la taxa de possessió d'automòbil, però la població no para de créixer. O sigui que la gent cada cop li interessa menys això del cotxe. Bueno, aleshores,
Per què ens interessa descarbonitzar la mobilitat? Primer, perquè els que vam assistir a la conferència del Jofre Carnicer va quedar clar que hem de canviar tot això. Ens hem d'independitzar del petroli, del carboni i del gas, que són els que produeixen el canvi climàtic. Hola. I perquè aspirem, com tots els territoris, a una sobirania energètica que avui no tenim. Avui la tecnologia permet que qualsevol territori europeu, africà o americà o oceànic, pugui tenir autonomia independentment del petroli, però seguint comprant petroli. I a més, amb la gràcia que aquesta COP28 es fa en un país superpetroler, en un petroestat. Bueno, no està malament que es faci allà, perquè també han de sentir quin és el problema de la seva producció, que és que està canviant el clima. Bueno, descarbonitzar la mobilitat vol dir electromobilitat, i això vol dir pues, emissions i contribució climàtica zero, perquè sabem com fer tota l'energia renovable. Això ho explicarem a la propera sessió. La propera sessió farem des d'un angle molt gran Catalunya i anirem baixant cap al Pirineu Pallars, no? Però sense perdre el mar de conjunt. Per tant, la mobilitat amb energia renovable, que és majoritària, tot el transport públic elèctric d'Espanya, tot ell funciona amb energia elèctrica renovable. Quan un puja amb un transport públic a Espanya, la seva contribució és zero, climàtica. I les emissions també baixen molt. No hi ha emissions de d'òxid de nitrogen, hi ha emissions de partícules que es generen no amb el motor, sinó amb el fregament del pneumàtic amb l'asfalt. Però són molt menors que no pas amb els altres. També perquè gasta moltíssima menys energia. El vehicle elèctric, el motor elèctric, té un rendiment que és 4 vegades superior al del motor de combustió. No hi ha color entre el cicle elèctric i el cicle de Carnot, que és el cicle termodinàmic dels motors, ja siguin diésel o benzina. I, per tant, produeix un gran estalvi. És un 65% amb el cost de funcionament, un 94% amb les emissions i amb l'energia, que és el més important, perquè el canvi climàtic va d'energia, no va d'emissions, és un 84%. No hi ha color. Em preguntareu, o ens preguntarem tots, com és possible que aquest motor d'explosió que és tan ineficient hagi tingut tan èxit? Perquè els primers cotxes van ser elèctrics, però ja cap al 1900 van deixar-se de banda, en aquell moment la tecnologia era molt pobra, i va arribar a sa majestat el motor d'explosió. Per què? Perquè la benzina era molt barata. I encara que tingués molt mal rendiment, com que total no val res, doncs no passa res. També l'accidentalitat. Després en parlarem d'això perquè hi ha uns tipus de vehicles o de sistemes que l'eviten, no? I algú ha xifrat que aquesta electromobilitat, que és un canvi no només de tracció, sinó de forma d'enfocar les coses, suposa una reducció global de l'accidentalitat del 80%. Bueno, però aleshores aquí hem de fer uns canvis. Si no hi ha canvis, no hi ha res. I per tant, estem aquí per explicar els canvis, aviam què tal. El primer principi, la gent hem de deixar de tenir cotxe propi per passar a tenir cotxes compartits elèctrics. Si us fixeu, un cotxe està aturat el 95% del seu temps i només el fem servir el 5%. I per tant, si a sort, després mirarem amb xifres, no? Si a sort hi ha 200 cotxes, si avui tenim a sort, si tenim una taxa de motorització de 548 i la població són de 1.800, em sembla el nucli de sort, doncs ja podeu comptar que a sort hi ha 1.000 cotxes. Doncs 1.000 cotxes es pot demostrar matemàticament, això, al darrere hi ha molts càlculs d'això, que amb 150 cotxes hi hauria prou, perquè els cotxes no s'agafen tots simultàniament. Per tant, cotxes de car sharing compartits elèctrics, és molt complicat canviar 1.000 cotxes, però canviar-ne 150 sí que és possible. El problema de l'electromobilitat és que el motor de combustió és super senzill, bàsicament té acer, alumini i benzina, i en canvi el motor elèctric té unes coses tremendes, té una quantitat de components, i molts d'ells pertanyen a metalls de les terres rares, alguns que no haureu sentit mai, com el terbi, el disprosi, i un altre que no me'n recordo, que tenen noms de discoteca més que de metalls, no? Discoteca o d'acudit del Chiquito de la Calzada. I amb aquest sistema es garanteix la mobilitat privada per tothom i es garanteixen estalvis decisius. Bueno, el que es comparteix no és el viatge, és l'ús del cotxe.
es pot utilitzar de forma individual o es pot utilitzar de forma mixta. Que agafa un cotxe de car sharing i el fa servir com a carpooling per anar a sort en comptes de quatre cotxes. Si vas de sort a poble, doncs amb un portant quatre, si hi ha incentius, es pot fer. I per tant ja es veu que aquest sistema de vehicles que serien públics o semipúblics o d'una cooperativa o d'una empresa que vulguis fer, hauria de tenir un catàleg de preus. Quan agafes un cotxe sol, val X. I quan l'agafes compartit, val menys. I quan agafes en quatre, et surt gratis. Aquesta seria que... Gratis vol dir que la comunitat paga, però l'estalvi és tan brutal que dona per fer aquest tipus de regalets. Tercer, aquí hi ha una prioritat amb l'organització. A més dels cotxes, hi ha el transport públic que tindrà un reforç, òbviament, molt important. La gent del Pallars diu que tenim una merda de transport, però quan vas per Espanya, te n'adones que el transport del Pallars és collonut. No hi ha color. Perquè aquí tenim. Aquí tenim. Hi ha molts llocs de l'Espanya vaciada. El de Castella és una cosa. Hi ha moltes comarques com el Pallars que tenen zero. Aquí tenim 10 o 12 autobusos, 5 trens, eh? I a Puigcerdà, pues, encara més. Aquí, bàsicament, aquests cotxes servirien per moure's per dintre de la comarca, pot anar a Barcelona, però per anar a Barcelona, per anar a Lleida, que són destinacions molt importants per la gent del Pallars, i al revés també, la gent de Lleida va al Pallars i la gent de Barcelona va al Pallars, perquè hi ha aquest bascanvi continu amb aquesta ciutat-regió a la qual estem ara, té que haver-hi una prioritat. I llavors cadascú ha de fer un paper, com a Suïssa. El ferrocarril ha de fer el transport a llarga distància, del Pallars a Lleida i del Pallars a Barcelona, a través de la correspondència a Lleida. I l'autobús ha de fer aquesta capilaritat, tot el transport interior. I a més el tren arriba on arriba. Arriba a dues estacions del Pallars importants, entre cometes, que són la Pobla i Trem, i a una de la Cerdanya, que és Puigcerdà, però a la resta de pobles no arriba de moment. Hi ha en perspectiva la línia d'Alp fent una desviació cap a la Seu d'Urgell i Andorra, que jo crec que s'acabarà fent perquè el govern andorrà té interès i perquè allà viu una quantitat de gent impressionant. Entre Andorra i la vall nord del Segre, allà dalt, a l'Alt Urgell, viuen 100.000 persones. Viuen tanta gent com a tota la comarca de l'Osona, per exemple. O molta més gent que a tot el Pirineu junt. Per tant, és molt important que cadascú tingui un paper. I a més, per les coses locals, perquè no tot és moure's entre municipis, a vegades un vol anar des de Talarn a Tremp. Talarn a Tremp són municipis diferents, però estan junts. O des de Salàs a Pobla. Salàs a Pobla són 4 quilòmetres. O des de Sort fins als nuclis d'aquí, que hi ha 14 nuclis, no? des de Llessui fins a el de baix, o fins a Monterdi. Pues, per aquesta gent oferir un producte ja més urbà, que seria una xarxa de bicicletes elèctriques. Per què elèctrica? Home, tu pots anar amb una bicicleta no elèctrica, però si tens una bicicleta elèctrica és com si perdessis 20 anys o 20 quilos. Això és molt interessant, perquè arribes... És com tornar a tenir 20 anys després d'haver fotre 4 colacaus. No tens cap mena de problema. Pots anar allà on vulguis. Per fer aquestes gestions de proximitat amb trajectes eminentment urbans. Bueno, a més, el model pressuposa que el fet d'haver de reservar i pagar un vehicle, doncs hi ha una reducció de la mobilitat en cotxe. És a dir, ningú va a comprar el pa amb un cotxe de lloguer. Vas caminant. Salàs, que han reobert l'escola, finalment, han arribat parelles joves i s'han posat a procrear, hi ha 30 nens a l'escola de Salàs, una cosa tremenda. Pues, escolta, vas a l'hora de plegar a les 4 de la tarda i veus allà 7 o 8 tot terrenys i 10 cotxes. Per favor, per què els pares han d'anar a buscar? Si tinguessin un sistema de car sharing, que havies de reservar i fer una previsió, això no passaria. Per tant, hi ha una reducció molt important pel fet de no tenir un cotxe permanentment a disposició, que és l'èxit del car sharing. Per això tota Europa recolza el car sharing, perquè el gran beneficiari és el transport públic. Si no tens un cotxe i quan el tens l'has de pagar, pues, agafa l'autobús o el metro, que és molt més fàcil i molt més barat.
Globalment, la mobilitat motoritzada davalla una barbaritat. Davalla un 236%. Aquí alguna cosa que falla, perquè no crec que sigui possible baixar més d'un 100%, perquè és l'extinció. Ja ho mirarem després. I alhora el transport públic, l'ús, no pas la flota, es multiplica pel 22%, assolint una quota del 65%. Això d'aquí és un horitzó. Òbviament, per anar des d'on estem ara fins a l'horitzó, hi ha 10 etapes o 15. Cada dos anys una etapa, això no. No es canvia en dos dies. Estic explicant que aquest canvi és un canvi possible, si ens ho proposem. Clar, els estalvis són brutals. La mobilitat privada, hi ha un estalvi de 202 milions d'euros, un 84% en termes relatius, i globalment, com que hi ha un increment de despesa del transport públic, perquè molta més gent utilitza el transport públic, se n'ha de proveir i se n'ha de cobrar, doncs l'estalvi es redueix a 177. Però en un territori que viuen, crec que al Pirineu, viuen 65.000 persones, estalviar 177 milions d'euros és una xifra espectacular. I amb energia, l'estalvi també és molt important. Recordeu que un gigawatt són 1.000 megawatts, Seria 1.300.000 megawatts hora. Recordeu que quan estan, ara ja no es parla, però quan sortia a la televisió el preu del megawatt hora, que estava molt baix, després pujava, després estava a zero, hi havia moments del dia, de la nit, sobretot, que el megawatt era negatiu i que si en consumies et donaven diners. Això en cas que estigués connectat amb aquest tipus de mercat, doncs baixa un 84%. I el d'emissions també, molt. I per tant, assoliríem, el full de càlcul ho diu, assoliríem aquesta mobilitat totalment descarbonitzada. Clar, em direu, home, escolta, Pau, és que dir a la gent que ha de prescindir del seu cotxe, al Pirineu quants cotxes pot haver-hi? Em sembla que hi ha 40.000 cotxes. Hi ha un senyor aquí que, mano militar, i diu, a partir d'ara en tindreu 4.000. Oh, això què és, no? Però això és el tema del canvi, de la cultura, de que, què ens està passant, com hem de reaccionar, i hem d'evitar pues, que el Pallars es converteixi en un desert, que és el camí del que fem. L'any passat, aquest estiu passat, allà a Salàs vam estar, crec que eren 28 dies, entre 38 i 39 graus. I l'únic que podies fer és pensar o em quedo a casa o vaig a la piscina. Al lago no, perquè estava baix. Aquest és el tipus de vida que volem nosaltres? Esperar que vingui l'hivern per estar bé? Jo crec que no. Bueno, aleshores s'ha construït aquest model de full de càlcul que després dono l'adreça per si algú té interès. Els fulls de càlcul són molt personals, no? No crec que entengueu gaire, no perquè sigueu poc clarivident, sinó perquè està ple de cuines i de receptes i bueno, cadascú té el seu full. Si això ho presentés en un congrés, no ho faria, però estic presentant entre amics, no? I aquest full de càlcul quantifica els canvis modal de mode de transport operats, els costos, les emissions i l'energia estalviada. Per tant, sí, se puede. Bueno, i aleshores, la quantificació de l'estalvi, aquí és un tema que és interessant, més o menys això és en termes de cost anual. Un cotxe motor de combustió que sigui nou, a partir dels 5 anys quan està amortitzat, o 7, depèn com amortitzi, les coses canvien. Canvien una mica, no canvien molt, però canvien a la baixa, perquè la quota d'amortització ja la tens, però també s'incrementa la quota dels costos variables perquè el cotxe comença a tenir problemes. No? Pues té un cost fix de 4.000 i variable de 1.860 en funció del quilometratge que hem vist que feia abans una persona que es mou per aquí. Total, un cotxe elèctric que té que pagar aparcament, no pagues aparcament, tens 1.000 euros menys. Però un cotxe que compleix totes les regles, no? 5.860 euros l'any. Cada mes uns 400 euros, aproximadament. I l'elèctric, que és molt més car, ja sabeu que els cotxes elèctrics són molt més cars, doncs té l'avantatge de que dura molt més. Dura molt més i el seu manteniment és pràcticament zero, degut a la senzillesa del motor elèctric. I té un cost, això ho podríem discutir, doncs té un cost de 3.465 euros l'any, comptant el cost d'aparcament. Fas el quilometratge anual i et surt aquell estalvi que he dit. Bàsicament, fixeu-vos que el que aconsegueix un
sistema de car sharing és convertir uns costos molt alts, fixes, que són 4.000, en costos fixes 0, i els variables que són molt baixos amb el vehicle particular són de potser 15 cèntims al quilòmetre, el car sharing te'ls cobra 70. Per tant, està canviant costos fixes per costos variables, que seria el desideràtum que qualsevol empresari voldria tenir pel seu negoci. No tinc cap cost fix, tant faig, tant gasto. Bé, bueno, aleshores aquí hi ha diversos escenaris. L'objectiu 1, vas reduint la mobilitat. Primer, pel fet de tenir car sharing hi ha una reducció estructural molt important del nombre de quilòmetres perquè la gent només l'agafa quan és indispensable. No l'agafa per anar a comprar el pa o per portar la criatura al col·legi. A vegades sí, però aquí els col·legis estan molt a prop de les poblacions. No és com a Barcelona, que la gent a vegades ha de creuar la ciutat per portar-lo a un col·legi de pago, allà a Pedralbes. Pues, el primer objectiu seria... això no està ben explicat aquí. Sí, seria reduir la mobilitat amb vehicle privat amb un 40%. I sobre això, l'objectiu segon seria un 25% addicional. És un tema que és molt matemàtic, que no crec que tingui molt interès, però el que és veritat és que els cotxes passem dels 4.700 que tenim al Pirineu i Aran a 3.400 i a 2.400. Tira, home, Pau, no et passis. És que encara que en tinguéssim 5.000, la reducció és brutal. No bé. Si a sort, en comptes d'haver-hi 200 cotxes, hi ha d'haver 300, posem-hi 300. I si a sales, en comptes de 20, hi ha 40, doncs posem-hi 40, perquè anem sobrats, no? La pregunta és, abans he dit que el nombre d'usuaris en transport públic es multiplica per 22. Clar, si estàs posant pals a les rodes a l'ampliat de la gent i l'obligues a agafar, l'obligues amb el sentit que tothom accepta aquest sistema. Agafar un vehicle privat has de donar en transport públic tan bo com el de Barcelona. Si no, això no funciona. I per tant, has de fer aquí... Però clar, hi ha tan poc transport aquí, molt més que a Castella, que l'Espanya vaciada. Però ja tampoc, que només que posis una mica ja és moltíssim. Sort en tenim d'això perquè, òbviament, no cal multiplicar per 22 el nombre d'oferta, sinó que cal incrementar-la sensiblement i també esperar que els trens i els autobusos estiguin més plens. Perquè jo, que em dedico això al transport, doncs el tren fins al poble encara, però allà fa la correspondència amb l'alça per pujar aquí dalt. Hi ha dies que veus dues persones, o tres, que és un servei deficitari, social, que està molt ben organitzat, però seria socialment molt més interessant que amb aquell cotxe hi haguessin 15 persones en comptes de dues, perquè vol dir que aquella despesa pública té major utilització, major rendiment social. Bueno, doncs quines són les línies mestres, no? Òbviament, el ferrocarril ha de ser la columna vertebral del transport cap a Lleida i cap a Barcelona, des del Pallars, en canvi, a Lleida i des de Puigcerdà directament. Ara s'està començant a desdoblar la via de Vic, una cosa que quan jo era petit ja em deien que era imminent, i escolta, m'he fet gran, els cabells blancs, però finalment les coses arriben. Ara s'està treballant de valent i el 2030... el tren de Puigcerdà arribarà a Barcelona en 2 hores en comptes de les 3 que triga ara, perquè no tindrà cap mena d'obstacle tirar recte, perquè estarà tot desdoblat. Des de Vic fins a Barcelona, que és el principal coll d'ampolla, perquè si tens un tren cada quart d'hora, només que un tren tanqui la porta malament, no hi hagi un problema, i arrenca un minut tard. I quan arrenca un minut tard, ja arriba al següent punt d'intercanvi i és efecte bola de neu, això. Això, a més, el robatori de cable, la gent que es suïcida, que és brutal, no us ho podeu imaginar. Algú s'ha preguntat per què el 50% de suïcidis en ferrocarril són a Catalunya? Tela, el tema, Dona per... No parlem d'això avui, per sort, perquè tampoc sabria explicar-ho, o sigui que... Però aleshores, el que hem de fer és que aquest tren funcioni de forma molt més àgil i sabem com fer-ho, la tecnologia ferroviària ho permet fer això.
Per tant, a l'hora punta, tant des de Puigcerdà com des de la Pobla, un servei horari, l'hora punta és molt curta, eh? Potser des de les 7 fins a les 9. I la resta, doncs, cada dues hores. Aquí, per desgràcia, al Pallars viu molt poca gent i a la Cerdanya també. Diferent serà si algun dia el tren arriba a Andorra, que allà sí que viu molta gent. No? Però a Puigcerdà viu en 15.000, a Tremp 5, a Pobla 3.000, a Sort 2.000. Són... Hi ha barris de Barcelona que tenen... El barri Barcelona que té més població que tot el Pallars conjunt, també. Aleshores, però, òbviament, per fer això d'aquí, cal que el tren vagi més ràpid. I més ràpid vol dir que el de Puigcerdà ja té el full de ruta clar, i ja està electrificat i ja estarà desdoblat, però el de la Pobla no. I el de la Pobla cal electrificar-ho. Com s'ha d'electrificar això? Perquè és molt fàcil de dir, molt complicat de fer. I de la Pobla va ser un miracle que ens va al·legar el franquisme. Perquè aquí se li acut fer una línia que són 41 túnels per anar a una comarca que hi havia 10.000 persones. Però, aprofitem aquesta cosa històrica, que és de les poques coses que va fer el Franco. No dic que bé, perquè no va fer res de bé, però... Bueno, bromes a part, eh? Electrificar fins a Balaguer és molt fàcil perquè està de lliure, això, però després ja és molt complicat perquè són 41 túnels i electrificar els túnels és molt complicat. I per això el que crec que s'ha de fer és dotar el tren d'una bateria, arribant a la Pobla, li fos un xute com els autobusos de TMB, eh? Li fos un xute de mig megawatt, carregues la bateria en 10 minuts i mentre la bateria no es trenqui, allò va funcionar i ja carrega. A més de baixada, gasta menys que de pujada. Molt menys, eh? Faria ho creus. També un reforç molt important del servei d'obús, que és aquest servei de capilaritat, aquest servei troncal. El tren no arriba al Pallars Sobirà i serà complicat, si voleu, després en parlem d'això, perquè és un tema que he pensat molt. I, per tant, aquí l'autobús ha de jugar el mateix paper que juga el tren, que ha de ser la prolongació. També una cosa molt important en un territori com el nostre, que té aquesta pleiade de nuclis, és tremendo la quantitat de nuclis, no? Tremp em sembla que en té 25 i Sort en té 14. I vas por ahí i tot de poble és petit i tots aquests ciutadans han de tenir el mateix dret de mobilitat que una persona de Barcelona. No la intensitat, però sí l'oportunitat. I avui no la tenen. I per fer això tenim el transport a la demanda i una cosa que explicaré al final. Els vehicles autònoms. Els vehicles autònoms jugaran un paper central. Amb l'avantatge que el vehicle autònom et permet transportar persones, nens, bebès, gossos, paquets, menjars, el que vulguis. Porta'm aquesta paella amb un tardit. Porta'm el nen amb un tardit. El lligues bé, eh? I allà l'espera l'àvia o el pare. I això del vehicle autònom és una cosa que ja... No és que estigui arribant, és que ha arribat ja. Ha entrat en territoris hostils, complicats pel vehicle autònom, com és la ciutat, que és molt més fàcil fer anar un vehicle autònom per la carretera, perquè té molt menys interacció, que no pas la ciutat. La carretera gairebé té una conducció bidimensional, eh? Perquè l'horitzó és l'espai, no? En canvi, la ciutat, no? La ciutat venen coses de dalt, els nens, els semàfors, eh? Això és més complicat. I precisament per això la Direcció General de Trànsit, la DGT, està preparant una normativa per regular el funcionament del vehicle autònom, perquè ja està a San Francisco, i quan està a San Francisco vol dir que l'any que ve estarà aquí. San Francisco, òbviament aquests vehicles continuen tenint problemes, però el més problemàtic que he vist és un home portant un cotxe. Molt més problemàtic que no pas una màquina. Les màquines s'equivoquen, però s'equivoquen menys. Eh? I els homes ens equivoquem molt. La prova és que cada any a Catalunya estan morint d'accidents de trànsit 300 persones, que no són accidents de trànsit, són imprudències amb el 99% d'accidents, són poquíssims. No són accidents, són imprudències. Ja sabem de què va això. Clar, un podia pensar, home, és que el vehicle autònom ens pot salvar la vida o ens la pot matar, perquè imagineu-vos que tothom tingués un vehicle autònom. És impossible, no? Bueno, primer, jo crec que seran molt cars aquests vehicles, perquè tenen una tecnologia brutal. Tenen com 60 sensors,
tenen molta tecnologia que no es pot automatitzar. Per tant, pensant que són vehicles cars, només els tindran dos tipus de col·lectius. Els rics, que tenen el que volen, no és cap problema. Hi ha un 1% de gent rica, que l'1% tingui cotxe autònom, no, suposo. I els poders públics. Jo sóc dels que estic, ja fa temps que estic declarant que el servei d'un automòbil autònom sigui declarat de servei públic. Per tant, que estigui sotmès la regulació, si és amb el plan local de l'Ajuntament, si és amb el plan regional del govern de Catalunya o el govern de Castilla i León, perquè si no prendrem mal en aquest tema. I l'altra cosa que hem de canviar és el model tarifari. Continuem venent bitllets, continuem fent descomptes a la Renfe, descomptes d'algun tipus, l'altre sí, l'altre no, una cosa caòtica. I el que hem de fer és el tipus de l'abonament, que és el que funciona bé. Abonament mensual, regional. Per 49 euros et mous per tot Catalunya. No t'interessa, compra el bitllet senzill, fill. Ningú t'obliga. Però us puc assegurar que posem això que s'ha posat a Alemanya i a Suïssa i a Àustria i bueno, tindrà un èxit espectacular. Molt més que no pas aquests descomptes de la Renfe pel viatge regular, que al final el que acaba fent és que el cap de setmana sigui molt complicat agafar el tren. Perquè el mateix que té l'abonament de dilluns a divendres, el dissabte el fa servir per anar a visitar els papes a Segòvia i bloqueja els trens. A Catalunya tenim la sort de que no hi ha obligació d'anar assentat en un tren regional. Pots anar dret, has tornat a la terra. Però la resta d'Espanya, no, la resta d'Espanya o tens bitllet o no puges. Bitllet assegut. La de gent que s'ha hagut de quedar a Segòvia per no poder tornar a Madrid. Bueno, i per tant, el ferrocarril es constitueix com la columna vertebral per arribar des de tota Espanya i tota Europa al Pirineu, a través d'aquesta línia violeta, que és la de Puigcerdà, i la línia Carbassa, que és la marca de ferrocarrils de la Generalitat, cap a la Pobla de Segur. Fixeu-vos que tenim una xarxa que és molt vasta, d'alta velocitat, que està creixent, no sempre és d'alta velocitat, és igual que no sigui d'alta velocitat, l'important és que el tren arribi. A Alemanya i a Suïssa no hi ha tren d'alta velocitat. Hi ha l'ICE, l'Intercity Express, i quan el tren pot, corre 300. Jo he utilitzat molt els trens perquè quan em vaig jubilar, el primer que vaig fer va ser anar a viure en temps a Alemanya. I allà vaig veure el que s'havia de fer, vaig pensar, quan torni farem això d'Alemanya. Doncs tenim una xarxa d'alta velocitat que bàsicament està buida, excepte el corredor de Madrid-Barcelona i el de Madrid-Sevilla, o Madrid-València, el resta buit. Per tant, tenim aquí opcions de col·locar tots els trens que ens facin falta. No tingueu por, que els col·locarem tots. I aquesta és la connexió, que connecta amb París, connecta amb Suïssa, connecta amb Düsseldorf, amb Londres, i tot això d'aquí, amb aquesta propera dècada, tindrà un desenvolupament molt important perquè Europa ha de reduir les emissions i el ferrocarril es constitueix com el principal increment per descarbonitzar la mobilitat perquè té tot el que necessitem. Cost unitari d'explotació baix, consum energètic molt baix i emissions zero. Això és el que cal. Integració social. No cal tenir permís de conduir per agafar un tren. Bueno, doncs, des de la Pobla, de segur, aquesta línia més nostra, sobretot meva, perquè tinc una estació al meu poble. Jo quan vaig per Espanya a fer conferències i dic que al meu poble hi ha una estació, la gent no s'ho creu. I quan dic que tinc 5 serveis al dia per sentit, tu, Pau, tu m'enganyes. No, no t'enganyo, mira, mira. I a les horàries. Doncs, entre Balaguer i el cavall cada 30 minuts, perquè hi ha moltíssima gent, està tenint un èxit espaterrant la gent de la Pobla i es demostra que quan inverteixes i dones servei qualitat i confiança en l'usuari, la gent en respon i passa a utilitzar el tren. Aquest any es batrà el rècord històric de viatgers a la línia de la Pobla, però es batrà de forma estratosfèrica. I la de Puigcerdà és una línia que està més consolidada perquè té més servei, perquè abans d'arribar a Barcelona hi ha ciutats molt més importants com Vic o com Ripoll, i la mateixa Puigcerdà que té 15.000 habitants, i aquí hi ha un pla per anar millorant això, i el 2030 aquesta banda en vermell estarà feta, que és el desdoblament, i caldrà fer alguna actuació més, però poques, entre Ripoll i Vic, per incrementar la capacitat.
Pel Coll d'Ampolla és Vic Barcelona, no és Vic Ripoll. I aquest és l'esquema de transport. L'esquema de transport amb línies gruixudes estan les línies principals, que són les del ferrocarril i després la que connecta la Pobla amb Sort. Que no hi ha ferrocarril, però és l'eix prioritari i aquí té que haver el mateix servei. El mateix que hem dit abans, el servei horari i bihorari, té que funcionar aquí. I entra el pont de Suert i Viella, que són els nuclis importants. La resta ja tal. Bueno, i tot aquesta, la part que no sigui cotxe, aquesta multiplicació de per 22 al transport públic, ho farem com? Ho farem amb els trens, això ja sabem com funciona. Caldrà comprar-ne més trens, lògicament, no? Caldrà electrificar-los i caldrà fer moltes coses, caldrà fer ferrocarril, saben perfectament el que s'ha de fer i ho tenen al cap. I jo estic segur que les xifres tan bones d'explotació del 2023 farà que la gent que diu que el tren de la Pobla és una merda i no val la pena, es calli. Mira que està funcionant això. Quan ho fas bé, funciona. Però amb el format autobús, tenim el format de l'autobús a llarg recorregut, aquest autobús gran que té capacitat de 55 persones, aquest continuarà funcionant. Tenim el format de la furgoneta, que té l'avantatge que el cost d'explotació és molt inferior perquè gasta molt menys combustible i el vehicle és molt menys car. El conductor cobra igual, eh? El conductor, més o menys, amb un viatge interurbà és un terç del cost. A Barcelona, com que l'autobús va lent, és dos terços. Aquí és un terç. El bus a la demanda, que jo crec que he dit abans que qualsevol persona del Pallars, de qualsevol nucli, ha de tenir dret a demanar un transport, no cada 5 minuts, però almenys un cop al dia, això es té que regular per anar a la capital comarcal a fer un servei, o per anar a la capital comarcal per agafar el tren per anar a Lleida, un altre servei, o per anar a Barcelona. Avui és possible, amb el tren de la Pobla, fer un viatge d'anar i tornada a Barcelona el mateix dia. I, de fet, els diputats del Pallars, que en tenim uns quants, van a treballar al Parlament amb el tren. Per tant, és possible anar i tornar el mateix dia. I després hi ha aquesta virgueria, que és el cotxe autònom, que això sí que m'entretindré una mica, perquè és una cosa que amb el passat vaig treballar. Fixeu-vos que això d'aquí, si ho mires des de dalt, és un cotxe. Té una superfície de 2x4 o de 2x4,5. Però què canvia? Canvia la carrosseria absolutament. En comptes de ser un cotxe que tingui dues places al davant i dues al darrere, li col·loques tot el xassis a sobre i apareix com un vehicle que és un miniautobús. Jo m'he pujat aquests autobusos, aquests autònoms de prova, i tenen exactament la mateixa superfície d'un cotxe. 2x4,5. Per tant, és possible que aquests vehicles autònoms no és un vehicle per anar ràpid, és un vehicle per transportar gent, que tingui amb una configuració així circular o elipsoide, com una elipse, doncs que puguin anar 6 o 7 persones assentades, els seients o 8, i 5 o 6 de peu. Això d'aquí té una capacitat de 15 persones. Això resol tots els problemes de mobilitat, perquè pot portar des d'una persona fins a un nen, fins a 15, fins a un equip de futbol. Escolta, que els de tren van a jugar a Pobla de Segur. Quin? Els infantils. Doncs posem un cotxe d'aquests aquí. I, bueno, aleshores, els números. Bueno, doncs la ràtio que hem tret és que aproximadament per cada 20 conductors, no, per cada 20 habitants, per tant, una ràtio generosa, hi hauria d'haver-hi un vehicle de car sharing. Això voldria dir que a la Pobla 160, a Trem 300, a Salàs 12, a Rodonín cap a dalt fins a 20, a Isona 32, a Talant 15, a Sort 100, a Gerri 10, a Esterri... Tot això d'aquí, encara que posem un 50% més, l'estalvi és tan brutal que el sistema dona. I aquí hi ha un detall exactament amb el Pallars Jussà, pues, que tindria cada nucli. Bueno, i amb això, amb tota aquesta història tan complicada, perquè és un canvi radical, Primer és un canvi que la gent no acceptarà, així com així, no? Però jo sóc dels que penso que la força orca, I el que està passant al món, pues, ens portarà cap aquí, i més ràpidament del que penses, el que pensem. Què aconseguirem? Pues estalviem un estalvi importantíssim de diners.
de 178 milions d'euros a l'any, que per habitant poden ser, no sé, quants habitants hi ha? 65.000, em sembla, no? Pues, no he calculat, però moltíssim. Ah, sí, 2.400 euros per habitant, que és molt. La nostra mobilitat. Estalvi per tothom, eh? Pels nens, pels ancians, pels immigrants que no tenen permís de conduir i per la gent que sí que en té. I molta gent del Pirineu es podria moure pagant 49 euros al mes, en comparació amb els 400 euros que està pagant del cotxe ara. Si és de segona mà, si és molt vell i tal, menys. Però un cotxe com Déu mana està pagant 400-450, però és un estalvi del 90%. No? Emissions zero. Independència del petroli, sobirania energètica. Després, la conferència del dia 13 de gener, explicarem de què va això de la sobirania energètica. Ara no, perquè si no seria fer un spoiler i no toca, no? I el Pirineu és capaç de generar tota aquesta electricitat elèctrica, energia elèctrica que precisa i molt més encara. I a més, una marca turística molt important. En un desplaçament turístic o de feina, un desplaçament d'una persona de 1.000 quilòmetres, quan vas a París, pots anar a París a treballar, pots anar a París a visitar la família, pots anar a París a fer vacances, pots anar a París perquè et dona la gana, perquè hi ha llibertat de moviments i vas on et dona la gana i no has de donar cap mena d'explicació. Pel que sigui, vas a París, doncs el 96% de les emissions del teu viatge a l'estada es generen durant el viatge. És tremendo. És igual que allà, vagis en bicicleta, vagis al metro, no mengis carn, et portis molt bé. Allò, el que facis allà és només el 4%. Per tant, l'important per la sostenibilitat és el viatge. I si tens el Pirineu, aquesta marca de viatge sostenible, ja tens la marca, potentíssima de les emissions en un país com el nostre, que l'activitat turística té un pes molt important en l'economia. Entre el 20, el 30%, 40%, depenent dels llocs. No? I que, a més, et garanteix una accessibilitat universal per tothom. Pels que tenen diners, pels que no en tenen, pels que tenen permís, pels que no en tenen de conduir, pels que no tenen edat, pels vells, pels discapacitats, per tothom. Per tant, jo crec que és una molt bona proposta. Aquí estan les xifres. Aquí, temerari que vol entrar al full de càlcul, està aquí. Però... tela. Però vaja, és públic. I moltes gràcies i estic a la vostra disposició. Jo tinc una qüestió que no has tocat, però ja que venim d'on venim. Temes de vehicles que van amb hidrogen. Ah, sí. Jo et volia preguntar, perquè estan a 4, tal, 3, perquè no sé. No, perquè el tren de la Pobla, que has dit, quan arriba a Pobla per pujar, per acabar de pujar amb un xute elèctric, posar-hi trens d'hidrogen, això està bé. Ai, perdó, busos. Val? Això el podríem millorar l'oferta. I després els trens, no? Perquè no sé quan val l'autocar de la Pobla aquí, no sé quan val, però ho pregunto, no tinc idea. Bueno, està integrat, em sembla, no? Sí? Vale, sí. Pagues a part, però la Generalitat ha dit ja que el 2024-25 tota hi haurà integració tarifària a tot Catalunya. Això està al caure. Però a mi m'interessa més el tema de l'abonament que no pas la tarifa aquesta. Sí, sí. Molta gent jove que va estudiar a Barcelona o a Lleida, no? Sí, sí. A sort hi ha molta més gent jove personalment que no pas a Pobla o a Tremp. Sí, que van i venen a Barcelona, nota molt. A Lleida, no? Vas pel carrer i veus molta gent jove, cosa que a Pobla no veus. A Pobla veus gent com jo, amb els cavalls blancs. Bueno, l'hidrogen. L'hidrogen és una tecnologia que és molt interessant. Però, clar, el problema és que, sí, jo crec que l'hidrogen és l'última solució.
perquè per fabricar l'hidrogen gastes molta electricitat. I per tant, si tu tens un fil de contacte, és molt millor el fil de contacte que l'hidrogen, perquè l'hidrogen el que fa és moure un motor elèctric. Fa una reacció de la contrària a la reacció de l'electròlisi. Amb l'electròlisi es produeix l'hidrogen i amb la reacció contrària es produeix l'electricitat que es necessita per moure el motor. Això té un rendiment del 33%. Aleshores, clar, si tu tens llum del 100%, per què has d'anar a buscar el 33%? Per tant, seria per territoris amb els quals tingués complicat l'accés a l'electricitat. L'hidrogen té l'avantatge que, a diferència de la llum, l'hidrogen es pot emmagatzemar. I això és un avantatge que no té la llum. L'electricitat no es pot emmagatzemar si no és bombejant aigua amunt amb l'hidrogen. I, per tant, jo crec que l'hidrogen és l'últim recurs, perquè és molt més fàcil connectar una catenària, una bateria, un trole, que no pas això. Sí, però pels trams aquests que dius del túnel, que realment electrificar un túnel és molt complicat. Sí. Electrificar una bateria d'hidrogen, que ja existeixen, no sé fins a quin punt. Vale, ahir, com és un detall, en Luxemburg recent s'ha fet una tramvia nou i ahir han tingut, com no són túnels, però per seguretat, tenen trams on hi ha corrent elèctric, com en un tren. Després hi ha trams amb bateria i és més eficient això que un xute, perquè el xute i és mal per la bateria. Més veloç cagues la bateria, més veloç se desgasta i necessites una bateria molt gran. Llavors, crec que seria tècnicament possible de tenir la bateria per al tram cotet del túnel i després funcionar. No? Sí. El problema de electrificar la línia des d'Àger fins al Pallars és que passes per un lloc molt complicat, que hi ha molts despreniments de pedra i et cau una pedra i et trenca la catenària i estàs 5 dies sense tren. És com si et robessin un cable, que és el que passa a Rodalies. No? És un tema a estudiar, no? Cada cosa té avantatges i inconvenients. M'ha quedat molt plantejat la mobilitat, com ens movem i tot això, i els eixos, surten de dades, no? Però hi ha una cosa que no està ben... O sigui, que crec que igual és el detall que no està abordat, que és la mobilitat interna. La gent que estem aquí, que treballem aquí, ens movem per aquí, i molt. I bastant més països que hem d'anar a veure les vaques aquí, que dius, bueno, sí, perquè hem d'anar en moto, en bicicleta o en algun altre vehicle elèctric, però també jo soc forestal, tinc que pujar molt a la punta de la muntanya, molt desnivell, l'electricitat, també, vehicles elèctrics, però amb potència, que t'aguantin els 200 quilòmetres diaris i... 4x4, eh? I 4x4 i tal. Sí, això és el tema que caldria estudiar, són vehicles ja industrials aquests d'aquí, perquè és per una activitat com és la supervisió. I clar... Jo estic parlant de la mobilitat en general. Per exemple, substituir els vehicles de motor de combustió a l'agricultura és molt complicat. Però si no el substituïm no passa res, perquè són 4. És el 2%. Si el 2% afegim un 1%, que són els vehicles d'aquests de professionals de la muntanya, tampoc no passa res. Són... Vull tornar a preguntar, que també la gent substituir o que és maquinària o camions, que encara depenen molt del gasoil i que no és fàcil, perquè clar, encara no és viable motors elèctrics tan potents per aquest tipus de... I jo crec que, bueno, jo no sé el percentatge, però encara hi ha molta mobilitat. Una cosa potser s'haurà de reduir, però vull dir que aquí, entre totes les mercaderies que venen de fora, entre la maquinària que hi ha també de vegades, doncs això, al camp, però també vinculada a lo que es mou, no? Temes potser forestals o... No ho sé, vull dir, no sé si està calculat, però... No, jo he parlat de la mobilitat de les persones. La mobilitat de la mercaderia és una altra cosa. I aquí l'hidrogen sí que juga un paper molt més interessant. L'hidrogen té un avantatge important,
que és que amb una càrrega de 20 quilos d'hidrogen, que és no res, fas una quantitat de recorreguts tremenda. O sigui, té una autonomia impressionant. Per tant, jo em puc imaginar que tots aquests camions, alguns d'ells puguin funcionar amb un sistema mixt amb el qual l'hidrogen jugui un paper. També és evident que el ferrocarril ha de jugar un paper més important a les mercaderies. Ja presentava un treball que vaig fer a Madrid, a Espanya, amb recorreguts interns dintre d'Espanya, un camió mig fa un recorregut de 400 quilòmetres. I en trajectes internacionals de 1.100, que són recorreguts molt bons pel tren. Per tant, si el tren no funciona és perquè alguna cosa passa, no? I jo espero que algun dia això d'aquí s'arregli a poc, amb incentius. És un tema que és molt complex. Donaria per una altra conferència. Però avui hem explicat la mobilitat de les persones, no pas de les mercaderies. Les mercaderies... És clar que fa falta un canvi i si no canviem, no es canviarà la crisi. Exacte. Però ara, amb el car sharing, ahir crec que hi haurà molts problemes. Els problemes es solucionen, però molts problemes pràctics. Si ara m'imagino en més gran, és una mica com el bicing en Barcelona amb els bicis. Però en Barcelona, què passa? Que després fa falta tot el temps mover bicis d'un lloc a l'altre i com funciona això. En el cotxe, si jo copo el cotxe d'aquí per exemple, hi ha molt turisme d'aventura, algú copa el cotxe amb la bici, sube a la muntanya, després baixa i el cotxe se queda amb la muntanya, saps? Com se mou per la reflexió? Sí. Primer, el bicing és un producte urbà i aquest cotxe no seria urbà, bàsicament. Seria bàsicament interurbà, perquè urbà ja vas a peu. I els trajectes amb cotxe tenen la característica que quasi tots vas i tornes. Perquè si no tornes, t'has de quedar a dormir en un altre poble i la gent vol tornar a casa. Per tant, té un component pendular de commuting que és molt important i això afavoreix, no? A més, si tenim una flota de 4.000 cotxes per tot el Pirineu, encara que una persona no el torni, segurament aquell cotxe serà d'utilitat per una altra persona, com funciona la xarxa. Els problemes que explica ell crec que seran menors, caldrà estudiar-los i caldria fer un reglament especial que contemplés aquesta situació. Tu no pots agafar un cotxe amb una bici i deixar-lo a la muntanya, no pots fer-ho això. Tindràs una penalització, òbviament, no? Perquè aquell cotxe s'ha d'anar a rescatar. Però jo crec que això serà el 0,01% dels casos. Serà un cas molt minoritari. Per tant, el comportament del car sharing, aquest car sharing que pots deixar el cotxe a qualsevol lloc, serà molt diferent del bicing, perquè el bicing és un fenomen urbà i el car sharing és un fenomen bàsicament interurbà, crec jo. Quan jo vaig amb cotxe elèctric, molt petitó, amb la bateria, al límit, és difícil, però quan veig el poc cost que té el cotxe per a mi i com costa a la gent fer el canvi al cotxe elèctric, serà molt important que sigui el més còmode possible el car sharing i després hi ha molts problemes així petitó. Jo tinc nens. Els sillins per als nens, vaig amb caiac, una vaca per llevar coses. Si quieres anar a vacances, hi ha gent que la maleta no quiere ir amb bus, tren i tot això, aunque és una barbaritat, però si hi ha el cotxe per anar a un aeroport o a otro lloc per a coger un tren, el cotxe se queda ahí una setmana i no serà la majoria dels viatges, però ocorrerà i... Bueno, jo crec que tot el tema d'accessoris, de cadiretes, de vaques, la vaca potser no, però la cadireta és òbviament obvi que ha de ser una cosa pròpia de la família. No la té que subministrar el cotxe. El cotxe, l'empresa que gestiona el cotxe ha de subministrar un cotxe al qual es puguin ancorar una o dues cadiretes, això sí. I les maletes, tal. Ell està plantejant el cas de que agafes un cotxe per deixar-lo molt lluny, fora de l'àmbit del Pirineu, per agafar un tren. Home, jo crec que el propi sistema et portarà
a que si vols anar a un lloc, agafis el tren de la Pobla. El deixes a la Pobla, eh? O el deixes a Tremp, i a Tremp una persona podrà agafar aquest cotxe. Jo, de fet, els últims anys, diversos viatges que he fet per Europa, sobretot per Espanya, els he començat a Salàs, amb tren. Salàs, Lleida, Lleida, Oviedo, Lleida, tal, eh? I no he tingut necessitat d'anar a Saragossa a deixar cap cotxe. Però, vaja, són casos, eh?, casuístiques que s'han de contemplar, però primer hem de convèncer la gent del canvi, perquè jo crec que aquí més o menys tots estem convençuts que això és molt bo. La pregunta és com començar. Perquè, i per començar, bueno, de moment tenim aquests dos trens i hi ha les infraestructures. Això no és decisió nostra, ja faran el que sí. Allà, i aquí pues, ja faran propaganda dels horaris de Pobla a Lleida que, i veure que s'utilitza. Perquè hi ha el bus del parc que dona la volta al parc d'Aigües Tortes, que passen 3 mesos donant voltes en un autobús buit. Sí, sí. I dius, i és un servei que dius, hosti, estaria molt bé i està ben pensat, però no hi ha ús. Llavors, s'ha d'ajustar el que s'ofereix a la demanda. S'ha d'anar jugant i s'ha d'anar... Ha d'haver-hi pressió per avançar cap a on tu dius. Sí. Però... Mira. Els canvis han de ser atractius. Sí, home, sí, sí. Una cosa molt atractiva és el preu de cost. Els diners, és molt important. I és molt important. Aquest canvi i posar el model alemany d'un abonament per tot el territori de Catalunya és que seria l'hòstia, així de clar. Mira que li dic al Pere Aragonès, no fa cas. Però a banda d'això, sí, però després, nosaltres treballem al transport públic i és un servei públic, però després allò s'ha de pagar. Un autobús que puja de Barcelona aquí té un cost, no? I al final si posem... És caríssim, sí. O sigui, no, costa el mateix que el bono aquest que hem parlat de tot el mes per pujar només, i triga el doble que si pugen en cotxe. Però a banda d'això, el que vull dir és, clar, però el cost s'ha de pagar, no? I al final sí que potser hi ha un retorn de tot el que estalvies que pot sufragar a aquest cost. Però perquè sigui atractiu, per una banda està el preu, i per l'altra és la qualitat del servei. Si jo vull anar de sort a Barcelona, jo pujo els caps de setmana, ostres, anar en tren i pujar amb autobús seria collonot, perquè, escolta, no, m'estalvio conduir, menys risc d'accident, i a sobre puc aprofitar el temps, perquè puc anar llegint, puc anar treballant, el que fos. I demanda a tope. Però clar, si jo tinc que baixar d'aquí a Pobla m'haig d'esperar un temps, agafar un tren que baixa a Lleida, la connexió del tren Lleida-Barcelona, m'haig d'esperar 3 hores. I després anar a Lleida, a Barcelona, arribo a l'estació de Sants, i jo visc a la perifèria de Barcelona, sí, sí. Agafo una altra... O sigui, vull dir, bueno. No pot ser que jo per anar de sort a casa meva, que, no, que trigo 3 hores amb cotxe, anant normal, amb transport públic trigui més de 6 hores. Si fos una diferència en mitja hora, no hi ha problema. Abans que has dit això d'anar a París, nosaltres vam anar una vegada a París amb tren, amb alta velocitat. És una experiència collonuda. I a més dius... Millorable. Millorable, tot és millorable. Però és collonuda perquè amb avió del centre de Barcelona al centre de París doncs et pot costar 5 hores de viatge, realment. Encara que el procés sigui una hora, entre que vas a l'aeroport, sí. No sé què, tal i qual... I més i tot, hores. I més i tot. O més. En tren són poc més de 6 hores, però de centre a centre de la ciutat. I el que diem, allà assegut, superbé, pots anar a llegir, pots anar a veure sí. El que vulguis. Pots portar líquids, sí. Llavors, què vull dir? Les maletes que vulguis. És atractiu, i ho vas fer atractiu perquè vam trobar una oferta de preu. Després hem intentat anar una altra vegada i el preu era, hòstia, els cabells de punta, perquè dius, joder, me dejo el sueldo de l'any per ir a París en AVE. Vale. Però què vull dir? Si ho fas atractiu, la resposta segurament serà gran, perquè la gent també vol. Potser en societat, però el problema és que no sigui atractiu. Bueno, aviam, tu estàs plantejant el cas d'una persona que puja, que va molt sovint a Barcelona, que no és el cas. És un cas minoritari. Jo, la major part de cops que pujo aquí dalt, pujo amb el tren i no trigo tantes hores. Trigo
Trigo 3 hores, més el temps d'accés a l'estació, que és vist bastant a prop de Sants, doncs 3 hores i mitja d'estar. 4 hores trigo. 4 hores. De poble a Salàs. De Barcelona, Lleida, canvio a Lleida, hi ha dos o tres trens que canvien molt bé. Però estàs jubilat i tens una cosa que jo no tinc ara, que és temps lliure. Exacte. De... Bueno, vale, sí, però, sí. Espera, espera, espera. En el tren tens temps de dormir, de llegir, de treballar. Sí, sí, estic d'acord, però si jo surto de treballar els divendres a quarts de quatre de la tarda i vull pujar cap aquí, no tinc oferta. No. És que no tinc oferta de transport públic. Bueno, hi ha un tren que et va molt bé, que surt a les 16:05 de Sants, sí. I que pots agafar el tren de les 17:30 a Lleida, a Pobla, arribes a les 7 de la tarda i que vingui a buscar el teu cosí. El meu cosí viu a l'altra Ribagorça, per tant tampoc em va bé. Saps què vull dir? No, no, que, però el que, és això, ha de ser atractiu i ha de ser relativament d'una altra vegada. Que... Jo sincerament crec que al final és el que tu dius. Què ha passat a Barcelona? Per què la gent no té cotxe a Barcelona? Perquè és inviable, perquè és que... El cotxe, no tens, o sigui, el que costa un drone d'aparcament. Un garatge ja és com tenir un altre pis. I si el tens, el vens perquè tens allà una inversió millor que tenir un cotxe guardat. Moure't per Barcelona, cada cop que baixes, que pot, ni que sigui el pàrquing públic. És que, bueno, dius, però què ha passat? I, no, en 2 hores ja et claven el que no estàs dit. Clar, la gent és que o té una motillo o utilitza la bici o per moure's, o el transport públic, que està molt bé. Clar, és que allà és que entre la pressió que tu tens. I, bueno, i ara no dic que si tens un cotxe antic que ja no pots ni estar a dins de Barcelona perquè, bueno, ara l'entrem bé, però... Tinc un cotxe a Salàs per anar de Salàs a Pobla, perquè és un cotxe que no pot entrar a Barcelona. Per això, vull dir aquesta pressió ha fet que una cosa que m'ha aconseguit i els que, bueno, que, clar, el privilegi de poder tenir un cotxe i moure't com tu vulguis, ara tornar enrere i compartir-ho, tot això, o estem pressionadíssims per la societat, per poder mantenir per el que costi la benzina o el gasoil, o no farem un canvi voluntari. Però jo crec que la clau també, i ara parlo amb una mica de l'administració, en el sentit de jo sé quins serien els propers passos, jo crec que la clau és aquest encaix, entre el que sigui el transport a demanda, el transport i aquest transport compartit més lliure, no? Perquè el transport a demanda elèctric, per exemple, tipus taxi, aquí també pot funcionar molt bé, però s'ha de veure com quin paper juga, com cobreix una zona molt àmplia. Mira, també les una cosa em sembla que és el dia que ve al mercat, i una altra cosa és el dia a dia, molta gent que té unes singularitats molt complexes. Em sembla que és el dia 15 de gener, hi ha una reunió amb el Consell Comarcal del Jussà per començar a parlar d'un sistema de car sharing, no com a primer vehicle, sinó com a segon vehicle. El primer vehicle, doncs, tal. Però el segon vehicle sí que es mou, no al 5%, es mou al 0,1%. No? I jo crec que el Consell Comarcal té interès, i aquesta experiència també es podia parlar aquí a Sort. Jo crec que a Sort tindria més èxit que no passa a Tremp, pel tipus de gent més jove que hi ha i tal. Bueno, ja ho veurem. Estic molt d'acord amb tu, amb la llibertat de moure. La gent està molt acostumbrada a la comoditat de tenir el seu cotxe, i no estic d'acord amb el costa, perquè que és important el costa. Sí que és important, però és una barbaritat el que costa el cotxe i la gent no la calcula. No. El gasto del cotxe, el que baixa, el preu del cotxe, pagues 50.000, 20.000, 30.000 per al cotxe, i el que gastes al quilòmetre, ningú, o quasi ningú, ho calcula. Ningú. Després, no volem, perquè ja no seria... Per no patir. Per això ve molt important el car sharing per a fer el canvi, perquè ara també, entre que compres el cotxe amb els anys, perd molt valor. El segur, els impostos, tens molts costes que tens de tota manera, i després mires, ui, per gasolina me costa tal viatge, tal, i després l'autobús és caríssim, com has dit tu, no? Com el viatge... És car, però hi ha uns abonaments per 10 euros, em sembla. Ja, però... Clar, però
castellans sí, molt bé, però si poc, tu has la meva filla la setmana que ve ha de pujar en tu cotxe, però si... És brutal. Si el, 35. La gasolina és més car i el cotxe o els gastos fixos són molt baix per el car sharing, llavors és més interessant i te vas a mirar lo més lo que te costa de moverse de tal manera, perquè el cotxe se paga una vegada una barbaritat i després no te fa. La gent, comprem un cotxe, ens gastem 20.000 euros i després ens oblidem per no patir. Perquè si fóssim una empresa que facturéssim el quilometratge a una altra empresa que es, sortia cada quilòmetre a 70 cèntims, 80 o 1 euro. I penses, hòstia, per anar de Salàs a Sort, això m'ha costat 35 euros? No hi aniria. M'oblido i conto el cost variable, però ell té molta raó amb això. Jo crec que està molt bé que aquí a Sort, de la mà de l'Ajuntament, fessin un grup que comencessin a discutir això. L'experiència de Trem, igual us interessa que la vinguem a explicar aquí. Teniu el meu telèfon, sabeu com localitzar-nos, no? I jo crec, per el que m'ha explicat, això es faria a través de l'empresa Som Mobilitat, que és una cooperativa que té cada cop més cotxes elèctrics, funciona d'una forma diferent del resta de carsharings, no? Aquí, per desgràcia, a Espanya, a Catalunya, el carsharing no ha tingut el suport públic que ha tingut a fora. Totes les ciutats d'Europa recolzen el carsharing, aquí a Barcelona no el vol recolzar i per això va tancar el negoci aquell. Li faltava una mica per arribar a l'equilibri econòmic. Bueno, jo crec que és una idea molt interessant. I després, això organitza Revo. Revo és una associació. Revo és una paraula amb esperant, que vol dir somni. Sabeu que l'esperant agafava paraules franceses, llatines, eslaves i germàniques. I no va dir träume, sinó rêve, que vol dir somni en francès. Aquesta associació, primer, us animo a que us associeu i, si no, si voleu estar aquí, doncs podeu donar el vostre correu i us hem enviat les notícies, els comentaris i la plana web està superbé. És una mena de Wikipedia de tot això que estem parlant. I lo del... I lo del We All és Wellbeing Alliance. És una associació mundial que hi ha governs mundials com el de Nova Zelanda, el d'Islàndia, el de Costa Rica, el d'Escòcia i associacions com la nostra, per tant, tots estem, no? Que intentem un tipus de governança nou per frenar el canvi climàtic, per canviar, per abandonar el paradigma del creixement. Jo estic segur que el discurs que va fer la Letícia, la reina Letícia, ens va ajudar molt perquè va obrir les portes, perquè ara ja ens tracten d'il·luminats, perquè si una reina ho diu que és interessant, igual és interessant de debò.